Què és normal? Si en un lloc n'hi ha 100 persones, 90 són imbècils, vol dir que el normal és ser imbècil? Que omplen els estadis i criden, es desfoguen, tios que normalment són carinyosos, insulten, es foten cops de puny, són normals quan estan a l'estadi o quan estan a casa seva o a la feina carinyosos amb la família i els amics, quan són normals? Què és normal? A on? En quina època? Quan? Era normal cremar bruixes perquè et pensaves que eren bruixes, perquè les havia acusat el veí que es volia quedar amb el seu terreny. Quan no hi havia televisió, lo normal a l'estiu era fer vida al carrer, treure les cadires, treure una taula amb algú fresquet per beure, xerrar amb la veïna d'aquí, amb la d'allà, amb la de la cera del davant, cadascú a casa seva. És més normal enxufar-te davant de la televisió, no saber com es diu la veïna. Abans no era normal passar-te 3 dies sense veure el veí i que no anessis i li preguntessis: estàs bé? Necessites alguna cosa? Escolta, que si estàs malament ja aniré a fer la compra. Això era normal. Avui en dia, si normal és el que fan la majoria de la gent, jo no ho considero normal. Jo, per exemple, aquí mateix, si el que donen a la televisió no m'agrada, no em quedo, com fan la majoria, sentat davant de la televisió pensant: només falten 3/4 d'hora perquè acabi això. Jo m'estimo més sortir al carrer, donar una volta, sentar-me, veure passar la gent. Escolta, que ara a l'estiu passen unes noies maquíssimes, com jo, però en dona. Hi ha res més estètic que una noia maca? Tu mira, és l'únic tema que hi ha en la pintura de tots els temps. Tu mira quina és l'escultura més antiga que existeix, la que en diuen la Venus de Bressent-Puy. Una dona, a més embarassada. En canvi, quantes estàtues hi ha, per exemple, d'Hefestos o Vulcano, el déu xaperut de l'infern? Quantes n'hi ha? N'hi ha de Venus i d'Apol·lo. Si surto al carrer, m'agrada més veure una noia maca que veure un iaio lleig, perquè per això ja tinc mirall. Sí, soc normal perquè no tinc 3 potes. Bueno, sí que les tinc, perquè ja em faig gran. Tinc ossos trencats, vaig amb això, doncs camino cada dia, perquè si no camino cada dia arribarà un moment que voldré caminar i no podré. Era això el que volíeu saber, si soc normal? Doncs soc perfectament anormal. Algo más, señorita?